que una part de les matemàtiques és la lògica i a les escoles tenim material per treballar la lògica i un d'ells és fer classificacions. Però quan als nens els presentem, per exemple, aquest material, són uns ossets de diferents colors i quan els hi dius va, posa'ls per grups, doncs no estan gaire els grocs junts, els blaus junts, va? L'altre material són els blocs lògics, que aquests potser ja són una mica més complicats perquè a part de jugar amb el color, juguen amb la forma, juguen amb la grandària, grans i petits, i juguen amb el gruix. Però amb tot i això, les classificacions que troben són ràpides. Llavors, tenint en compte que l'excursió que fèiem, que serà demà, era el zoo bestiar al canto, i que a més hi havia grups de nens que sovint agafaven els animals i que passaven molt bones estones, vam dir, doncs bé, potser una bona manera de treballar les classificacions seria a partir dels animals. Els animals no són tots del mateix color, animals que pertanyen a la mateixa família són de colors diferents o tenen característiques diferents i això feia que els nens haguessin de tenir una capacitat d'abstracció molt més gran que la que tenen amb el material que normalment comprem. I així va ser. Vam agrupar-nos a P3, P4 i P5 i la proposta que se'ls va fer era que els vam agafar animals, els vam distribuir per grups i que a partir d'aquí a veure com agrupaven aquells animals. I a partir d'aquí, amb l'ajut de tots, n'han sortit moltíssimes d'agrupacions diferents. Però resulta que el projecte no ha sigut només un projecte de matemàtiques on classifiquéssim, sinó que han après moltíssimes altres coses, vocabulari no gens fàcil per la seva edat, que hi ha alguns moments que confonen una paraula amb una altra, però a nosaltres ho si ens passa, per tant amb ells encara els hi ha de passar més, i ara veureu el resultat. Els domèstics a les cases de pagès, a les cases i a les granges. Els domèstics els hi donem menjar nosaltres i els cuidem nosaltres. I l'altre grup són els salvatges, que es fan les cases sols, es van a buscar el menjar sols i s'ho fan tots sols. Que tots els salvatges no cacen, com per exemple la mosca que emprenya. Que no es farosa. Que no es farosa. Els que tenen ossos es diuen vertebrats. Els que no tenen ossos es diuen invertebrats. Dels vertebrats n'hi ha de Rèptils. Amfibis. Peixos. Mamífers. Ocells. Invertebrats. Insectes.